Aquesta és una ruta lineal que surt de Cal Sastre, això està a les afores de Sant Hilari Sacalm, que té com a objectiu anar a Sant Miquel de Solterra, o Sant Miquel de les Formigues, que és uns 100 cims, per baixar després cap al poble d'Osort, que és un poble molt petit però molt bonic. Al principi es camina amb molta comoditat, anem passant per diferents fonts, quasi bé totes elles seques, fins que arribem al punt que jo crec que és més bonic de tot aquest tram, que és el Salt de Sant Martí. Un cop passat el Borrell, comença una dura pujada que ens ha de portar fins al cim de Sant Miquel de Solterra. Aquí pujarem quasi bé 300 metres amb poc més d'un quilòmetre i mig. Aquest és un cim molt curiós perquè a part de la creu que el distingeix i que de fet es veu pràcticament des de quan estàvem a la part més baixa del recorregut, doncs hi ha unes formigues al peu de la creu, pel qual també es coneix com a Sant Miquel de les Formigues, i hi ha una pedra abans d'arribar al cim amb una inscripció que ens ha costat molt de llegir, que no m'ha acabat d'entendre massa bé, i bueno, és un cim que té unes vistes espectaculars. És un cim realment bonic, com no pot ser d'una altra manera amb un dels que integren la llista dels 100 cims. Pujada fins a Sant Miquel de les Formigues o de Solterra havia sigut molt, jo diria que bastant còmoda, potser tret de la part final que era dura, bàsicament pel desnivell, però en el fons fàcil de fer. En canvi, el camí que vam fer en direcció a Osort doncs ja va ser molt més complicat. Vam haver de caminar trossos sobre una carena de roca, cresta de roca. Anàvem trams pràcticament sense saber si hi havia o no hi havia camí, tot estava ple de fulles, els peus t'ensorraves, la baixada alguna vegada era pronunciada, de tant en tant veies alguna marca blava, potser alguna vermella, però de seguida tornaves a perdre el que semblaven senyals de camí. Tenia sensació de que hi havia possibilitats infinites per moure, tot arreu semblava que hi haguessis miques de corriol, però com hi arribaves doncs, tampoc no et portaven enlloc. En fi, sí que és cert que hi havia algun tram en el qual doncs, es veia un camí bastant definit, però va ser una baixada primera que molt forta, perquè van ser 1.000 metres de desnivell, i segona que, insisteixo, tenia trams realment molt complicats en els que no sabies què et trobaries sobre aquell gruix de fulles que et tapava quasi bé el peu i en el que era fàcil doncs, patinar i relliscar.
foteu de cap. Hòstia, per allà dalt, déu-n'hi-do, Sí. No es veia ben bé el camí, No, un bon d'allò. No es veia res. He d'anar esperant que el drac no pités. Va arribar un moment en què es va acabar aquesta penosa baixada i vam poder agafar una pista molt còmoda que ens va portar cap al poble d'Osort. Allà ens esperava l'autocar i vam tenir l'oportunitat doncs, de recórrer una part d'aquest municipi, una part que és força bonica i que ens va agradar molt a tots plegats. Aviam, Lourdes, torno a dir això. Això són arcs secs, rampants. Rampants. No rir perquè m'has gravat molt. Arcs secs, rampants. Ja està. Típics del romànic, del primer romànic. Sí? Llavors les...